Tengo 38 años, soy albañil. El 23F me encadené en el TCJC. Por ello, me piden 2 años y medio de prisión. Em dic David, tinc 19 anys. Soc estudiant de Història a l'Autònoma. El 8 de novembre vaig tallar les vies de Sants i per això em poden demanar fins a 5 anys de presó. Em dic Sergi, tinc 22 anys, soc monitor a Llebre i estudio Ciències Polítiques a la Universitat de Barcelona i m'acusen de desordres públics, desobediència d'autoritat i atemptat a l'autoritat per haver participat a la manifestació del 30 de gener al Parlament de Catalunya. Em dic Ivi, tinc 20 anys, soc estudiant i professora de dansa. El 23 de febrer em vaig encadenar al TCJ i em demanen 2 anys i mig de presó. Em dic Ramon, tinc 20 anys, soc mecànic i se m'acusa de desobediència i atemptat a l'autoritat pel tall de l'N2 de Figueres. Em dic Cesc, tinc 18 anys, estic estudiant per ser educador social i estic a l'hora de treballar. Se m'acusa per encadenar-me al TCJ i se'm demana 2 anys i 6 mesos de presó. Hola, sóc Tamara Carrasco. Treballo d'administrativa a un centre especial de treball de persones amb discapacitat. Tinc 35 anys. Per ordre de l'Audiència Nacional, porto més de 5 mesos confinada a Viladecans per haver participat a les accions de protesta de Setmana Santa. Se m'acusa de sedició, rebel·lió i pertanyer sense banda terrorista. Yo fiscal no tengo un kalashnikov, agradece que mi arma sea mi voz, un bolígrafo y un cuaderno viejo, pues duele más que un disparo en el entrecejo. Hola, soc l'Àlex, el guió, un raper sabadellenc. He fet cançons de rap reivindicatiu i per això se m'ha acusat d'enaltir el terrorisme i d'humiliar les víctimes. Per això se m'ha demanat 2 anys i 1 dia de presó, se m'ha condemnat i recentment se m'ha rebaixat la condemna a 6 mesos. Em dic Adrià Carrasco, tinc 17 anys, soc membre del CDR, les Plumes del Llobregat. He participat a les accions d'obertura de peatge i talls de carretera i moltes altres. Les tornaria a fer totes, sens dubte. I se m'acusa de terrorisme, rebel·lió i sedició.